Amics i amigues, el programa d'avui parlarem de moltes coses. Veurem un youtuber d'edat avançada, el Massana, parlant de futbol, i sentirem homes despullats dient paraulotes. El programa de ràdio més independentista i botifler d'aquesta franja horària i d'aquesta sintonia comença l'Anem Tard. Bona nit i benvinguts a l'Anem Tard, programa número 35, primer programa de la segona temporada. Molt bé, no? Avui ja sí, comencem temporada. Sí? Seguro? A 11 d'octubre, està perfecte, no estem preparats, evidentment. Suspenem la temporada. Jordi, para. Suspenem temporada. Fins a 9 dies. Hem fet un programa tan extens com la independència de Catalunya, Això es cobra igual, no? No, fotem. No estem preparats, però comencem el programa, perquè si no, no començarem mai, saps? T'hi has de posar. Ens vam comprometre i els fans ho demanaven. Avui és un dia estrany a Catalunya, ningú entén gaire res, nosaltres no serem qui aclarim les coses, ja us avanço. Tornem amb poques novetats, perquè ja ho anireu veient, perquè en el fons seguim sent els mateixos tontos, fent les mateixes tonteries. Però us avanço, això sí, una novetat d'aquest monòleg del principi, sempre l'acabaré amb una frase feta, amb un refrany o una cita que en la majoria dels casos m'inventaré. La d'avui, sisplau, és un proverbi xinès i és... Atenció, treu-me la música, Jordi. No parlis en va de la independència ni del 155 perquè por el culo te la hinco. Ja està.